El pavelló del Serralló pot encarrilar el 2018 d'un CBT en ratxa i amb les visites del Buet Mataró i el Club Bàsquet Quart. Seran els dos primers duels dels tres que resten abans de l'atura de nadalenca. El Club Bàsquet Tarragona ha crescut les últimes dues jornades amb dues victòries còmodes que el deixen a només una dels dos primers classificats. Però atenció, perquè el calendari dels blaus previ a l'atura de nadalenca serà complicadíssim. El Buet passarà aquest dissabte pel Serralló i tan sols un triomf per sota dels tarragonins. Tot seguit tocarà enfrontar-se al líder, al Quart, també al Serralló. Si l'equip surt reforçat d'aquests dos duels directes, encararà el 2019 amb les opcions intactes de classificar-se per la fase d'ascens a l'Alep Plata. Això sí, ho haurà de fer encara sense el lesionat Pape Mballé. Ens estem plantant els partits amb 7 fitxes del primer equip. Llavors que no saps ben bé què pot passar. Si tot va bé i tot segueix sense problemes amb els jugadors, excepte el Pape, que estan disponibles, doncs l'ideal seria guanyar a Mataró i plantar-nos a la setmana de Quart, que segurament seguiria líder, doncs amb possibilitats d'agafar-los. Les victòries contra el Valls i el Castellbisbal per 34 i 17 punts de diferència respectivament reforcen la moral de la plantilla, que se sustenta en les incorporacions contínues provinents del júnior i a l'espera d'incorporar un pivot. Disfrutar d'aquest moment i intentar fer-lo el més llarg possible és una de les prioritats, tenint en compte que tenim un parón d'aquí molt poc. No? El CBT Buet Mataró començarà dissabte a les 7, després de creuar-se amb els del Maresme i amb el Quart, Berni tancarà l'any a la pista de l'Olivar.